Volem provar el producte. D'aquí sorgeixen noves empreses I també inversors privats a la recerca de beneficis. Els emprenedors a través dels inversors privats coneguts com a business angels, els àngels dels negocis. Es tracta d'un fenomen que creix a l'Estat I que ofereix bones oportunitats als projectes empresarials innovadors. L'emprenedor potser ve més des d'un punt de vista científic o coneix un projecte nou o té una nova innovació I, en canvi, el business angel fa aquesta figura de gestió empresarial, d'acostar-lo a mercats, d'acostar-lo al que és les ventes. Per tant, busquem aquesta mitja taronja que de vegades trobem. Els inversors privats han aportat a les empreses catalanes gairebé 5 milions d'euros en el darrer any. Amb aquest tipus de finançament, per exemple, s'ha desenvolupat un nou sistema de suport al diagnòstic de l'estrabisme que ja utilitza l'Hospital Sant Joan de Déu. El Business Angel ha invertit 250.000 euros en la nostra empresa a canvi d'un 30% de percentatge I amb això hem aconseguit que un projecte, que simplement era un projecte, l'hem fet realitat. La meitat dels 1.800 Business Angels de l'Estat es troben a Catalunya.